Aquesta nit, Cracòvia. Amb qui? Coño, pues con los de siempre. Luis Enrique. Luis Enrique. Iniesta. Hola, hola. Con el patrocinio de Tortillas Noguera. La de siempre. Amb el Zidane. La buena. Estem al bar Manolos i estem a punt de fer una transició al bar Manolos. I a més sortirà Messi amb Déu. I hi haurà un gag del Madrid que celebra una gran festa. Hi haurà el Pedrerol. Hi ha la família Pedrerol. I perquè l'àvia Pedrerol o la tieta Pedrerol té un nou nòvio. Ja està. Llavors el presenta a la família. T'estàs olvidant de lo más importante. De qui? De lo más importante. De ti, Cracòvia con Juan Rufas. Hombre, esto es visionado... Pepe Domingo, las olivas son buenísimas, ¿verdad? ¡Claro! ¡Olivas de Cilia! La de siempre, la olivita jugosa, con hueso, sin hueso, con anchoa, rellena... Aquesta nit, Cracòvia, no us ho perdeu. Pepinillo. A les 9:55. Oh, a les 10. Oliva, Cecilia.